és l'escena final, que jo mato a la meva dona. A mi se m'enga el cor, tio. A mi m'havia passat, el cor tan disparat. Necesito este hombre, por favor. Me hace mal, Aro. Ya sé que es un pedido, pero... Perdón. Perdón. Me cuido ni tant, que he agafat el carro així. O sigui, no sabia què fer, perquè estava a punt de saltar i fotre un castanyer de gilipolles. Pensaves que la mata.